del treball i la forma de treballar amb ells és a través de l'ESTIC, que és com donar-li una volta al concepte d'integració. Justament a la Laura vam anar a la Borda, que és una cooperativa d'habitatge que portem una coneixina, que s'han currat un projecte que flipes, amb blanquitures, de pobresa interna. Sí, a més han tingut molt en compte els criteris ambientals, amb tot el tema de la gestió dels residus. Si alguna pel venir? Busques com sumar-te a les alternatives? Necessites un espai on visibilitzar-te? Coneixes iniciatives que fan de la solidaritat, El suport mutu i la cooperació la seva raó de ser? A PAM trobes grups de persones que s'organitzen. Per a fer del consum una eina de transformació. Espais que aposten per la propietat col·lectiva. Cooperadores que entenen que la corresponsabilitat és estima, cures, respecte i poder col·lectiu. A PAM ens enxarxem. construïm comunitat. Participem d'espais d'aprenentatge col·lectiu. A través de l'activisme i la formació. Aprenem a mirar el món amb una mirada feminista. Ecologista i transformadora. A PAM intercooperem per demostrar que juntes som imparables. Per enfortir el moviment de l'economia solidària. I demostrar que una altra economia no només és possible, Sinó que ja existeix.